Els estudis de Ciències de la Informació i de la Comunicació tenim fonamentalment el repte de donar resposta a, a, a dues grans àrees o a dues grans a manifestacions de, de fenòmens contemporanis. El primer és la transformació dels mitjans de comunicació eh, i de com aquesta transformació en el context de la societat de la informació del coneixement crea nous models de cultures col·laboratives o de, o de noves maneres d'organitzar la societat. Això implica estar atents a dos fenòmens fonamentals. El primer és la transformació dels mitjans, com els mitjans tradicionals, el periodisme, la comunicació audiovisual, la publicitat, es transformen i com aquesta transformació genera noves necessitats d'alfabetitzacions dels públics, noves maneres d'entendre-les. No? D'altra banda, tota la branca de la informació, fonamentalment el que els nostres estudis volen donar resposta són els reptes eh, també de la transformació dels fluxes d'informació a les xarxes socials, enteses d'una manera molt àmplia, de com aquesta informació es gestiona i d'una manera estratègica en en, el, en la societat, especialment per exemple, en casos com a les grans instal·lacions científiques, la gran ciència, com aquesta gran ciència eh, eh, té nous models d'organització de la informació i com això eh, implica transformacions socials i culturals.